Bon dia, aquí tenim la Marina Ferrer i Teres, una alumna de quart d'ESO d'Elies Manacor que ha destacat entre els altres per al seu projecte artístic, un flipbook. Què tal, Marina? Super. Bé, m'agradaria fer-te un parell de preguntes sobre aquest projecte artístic. En primer lloc, en el moment que la teva professora vos ho va proposar, quina va ser la teva idea principal per fer-ho? Primer volia fer un cos que s'anava fins a l'espai i se veien els planetes i tal i qual, però me va dir que volia que feies una cosa un poc més difícil i per això m'ha dit que ho feies en fols grans i no en les llibretes petites que feien els altres. En teoria tots els altres ho fan en fulls petits, no? Sí, exacte, amb un quadern que és així i tal, i vas passant. I com que era una idea molt més difícil, pues, era molt difícil fer-ho aquí tan petitet. No és més difícil fer-ho amb un fol gran, perquè tens que dibuixar tots els temps coses iguals, no? Ja, però en veure se poden fer molt més detalls i si és super petit és impossible. El teu estil, diria. Sí, sí. I quin és el teu procediment? Com has après a fer-ho? Què has utilitzat per poder crear-ho? Primer va triar els personatges que volia, va fer l'Ot petit, la joieta i el superheroi en què se convertia i ho vaig dibuixar tot a un fol en blanc per després poder anar calcant d'aquest fol totes les cervellades, perquè, clar, s'han de fer 1000 dibuixos i perquè siguin iguals. I ho has plasmat tot dins d'un àrea, no? I com funcionarà aquest flipbook teu, ja que és més gran que els altres? Com ho giraràs? En teoria m'ha dit que com que és molt difícil fer-ho així en paper, ho digitalitzarem. Anireu passant foto per foto? Sí, exacte. Està molt bé. I veient l'èxit que has tingut, diguéssim, perquè per aquí per l'Elies Manacor se diu que és dels millors. Tens qualque flipbook que vols crear més o t'interessaria fer un altre? Sí, no sé. I qualque projecte que tu estiguis fent ara mateix o artístic? L'únic que tinc començat és la meva habitació, que vaig dibuixant les parets i... Tots les parets? Sí, la veritat és que sí. I com és això, com dibuixes? Aquí un dibuix, aquí un altre, com a quadres o petits dibuixets? Diferents estils. Hi ha una paret, per exemple, que tots són grafitis, l'altra que tots són dibuixos aferrats i... no te m'apelli. Sí. I fa quant que tu pintes, diríem? Fa moltíssim de temps, des que era superpetita. Jo crec que en 4 o 5 anys vaig començar a pintar. A dibuixar així perquè t'agradava? Sí. I no t'has sonat mai, no. O sempre t'ha agradat, diríem? Sí, sempre m'ha encantat i m'he passat hores i hores i hores i hores dibuixant. I diríem que tens pensat dedicar-te al món artístic o a una altra cosa? No ho sé, perquè me faria gana fer batxillerat artístic, però després no sé quina sortida podria tenir, que m'agradés. Hi ha bastantes sortides, després, que si pintes bé. Ja. I una altra cosa, has après a dibuixar pel teu compte o classes? O ja per família, o com és això que has après a dibuixar? Per compte i gràcies a mon pare, perquè jo mai he volgut anar a classes de dibuix perquè mai m'ha agradat que me diguin el que he de dibuixar. Sempre el que me surt a mi de ser. Sí. I l'únic que m'ha ensenyat tècnica és mon pare. Així que ton pare també és pintor o...? No, li agrada dibuixar. També dibuixa com Sí. Bé, doncs fins aquí arribam, moltes gràcies per el teu temps, Marina, i bé, fins una altra. Super. Adéu. Adéu.